Hola, em dic Antoni Tortajada, soc periodista, guionista i treballo a TV3. Jo, de fet, vaig fer batxillerat de Ciències, perquè em volia dedicar a una carrera de Ciències, potser Medicina o Biologia. El que passa és que a l'institut em vaig ocupar de fer la revista i allò ho vaig trobar fascinant. I llavors en aquell moment vaig decidir que no volia fer pas una carrera de Ciències, sinó periodisme. Vaig estudiar periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona i després també vaig fer un màster d'escriptura de guions per televisió. Hi havia un profe a la Universitat de Periodisme que el primer dia de classe ens va dir: aquí us podem ensenyar algunes coses de periodisme, però el periodisme s'aprèn sobretot fent de periodista. Per tant, com més aviat millor, comenceu a fer coses, escriviu on sigui. I llavors hi vaig començar a escriure per una revista dedicada a la comunitat africana de Barcelona, vaig fer algunes coses de ràdio, i llavors vaig tenir la sort que en aquell moment va néixer TV3, que demanaven gent per treballar, i m'hi vaig presentar i vaig treure les oposicions i vaig començar a fer de reporter. Vaig estar bastants anys treballant de reporter pels telenotícies, després vaig fer un petit canvi, em vaig dedicar a fer de corresponsal, vaig estar a Madrid i a París, i després vaig canviar una altra vegada de registre i vaig començar a fer de guionista per sèries documentals. I els últims anys em dedico a això, a fer sèries documentals per TV3, sobre aspectes socials, aspectes humans, aspectes culturals i també sobre temes històrics. Ens hem dedicat també a fer divulgació de la història per televisió, i això té un problema, que la història és una ciència social, i la televisió té els seus condicionants, és a dir, a la televisió es pot parlar de qualsevol cosa, jo crec que fins i tot es pot parlar de filosofia o de matemàtiques, sempre i quan els continguts s'adaptin al llenguatge televisiu. I el llenguatge televisiu no sempre s'adequa al llenguatge de les ciències. Per exemple, la televisió necessita, sobretot, casos particulars, no pas idees generals. Clar, les ciències socials normalment treballen amb idees generals i les idees generals per televisió no funcionen, és molt difícil d'entendre-les. Per exemple, en un llibre d'història ens podem trobar una frase com la revolta dels remences va significar el final del feudalisme a Catalunya. Clar, això en un llibre d'història és molt adequat, però per televisió no vol dir res, això. Llavors, què hem de fer? Hem d'intentar transformar aquesta idea general en idees concretes, en casos concrets. I el que hem fet a l'hora de divulgar la història per televisió és intentar sempre traslladar aquestes idees generals a casos concrets. Per exemple, en el cas aquest de les revoltes dels remences, no explicarem que la revolta dels remences va ser el final del feudalisme a Catalunya, sinó que intentarem agafar el cas d'un remença real i explicar la seva història concreta. D'aquesta manera, després, en podem induir una idea general, però per la televisió és molt millor explicar casos concrets. L'altre tema és que la televisió, almenys tal com l'entenc jo, no funciona si no hi ha una dosi d'entreteniment. Per tant, els guionistes, que normalment treballen fent divulgació de la història, intenten buscar casos reals i donar-los forma quasi com si fossin una ficció, com si fossin una pel·lícula. D'aquesta manera aconseguim que hi hagi una certa dosi d'entreteniment, de divertiment, sense deixar d'explicar història. Clar, això, segons com, és molt útil perquè fa que els programes tinguin èxit, però també té un perill, que és que últimament les televisions, els cines, també la literatura, està fent molta ficció històrica, això és bo perquè ens apropa la història, però té el perill que acabem construint un discurs històric basat en ficcions. Per tant, jo crec que aquest boom de la ficció històrica, tant en literatura com en els mitjans audiovisuals, ha de tenir un contrapunt. I aquest contrapunt és, diguem-ne, el discurs acadèmic. Al costat d'aquestes ficcions hi ha d'haver un discurs acadèmic a l'escola, als instituts, a la universitat, diguem-ne, que posi les bases reals d'allò que els mitjans fem en ficció.